Hoy vemos Moncada a través de Miguel Tendillo. Miguel nació en 1961 y desde bien pequeño el fútbol ha formado parte de su vida. Ya su padre fue jugador en segunda división con el Eldense y el Levante, y Miguelín no soltaba el balón cuando salía a las calles de Moncada con sus amigos. Jugó en las categorías inferiores del equipo de fútbol de Moncada y a muy pronta edad accedió al filial del Valencia. No tardaron en echarle el ojo en el primer equipo, pues en 1978 debutó en Mestalla con tan solo 17 años. Una Copa del Rey, una Recopa y una Supercopa de Europa pasaron por sus manos mientras jugaba en el Club Che. En 1987 el Real Madrid se fijó en él. También fue internacional con la selección española y defendió la camiseta durante el Mundial del 82. Una vida dedicada al fútbol sin perder sus raíces de Moncada que hoy vamos a descubrir. Molt bon dia, Miguel. Bon dia. Moltes gràcies per acceptar esta entrevista. De res. I el primer que te volíem preguntar és que tu eres una persona molt vinculada al món del futbol de tota la vida i ens agradaria saber com naixé el teu amor per el futbol. Crec que ja a ton pare li agradava. Jo crec que ja portava genes, perquè mon pare també va jugar en segona divisió i, bueno, de xicotet ja m'agradava. Després jo crec que acabé la formació entre les escuelas que eren de José Antonio en el seu dia y después en el patronato, y a partir de ahí pues anar progressant i en poc de temps me va poder dins de l'escola del València i es començar a fer els pinitos ahí. Però tu començares inclús en el Moncada, no? Jo vaig començar en 10 anyets, 9 o 10, en que el entrenador era uno que era enterrador. Después pasé en Pepe el Gallinero, que nos portava a tots en la DKV, en la furgoneta, nos portava a Torraere, en les botes y en les bolses, que avui en dia hasta gossos porten cinturó de seguridad, nosotros andábamos en un montó y nos portava a jugar a puestos. Y después ya pasé al València, para fer unes proves, eren 2 partits, me parece que era en San José de Calasanz, bueno, en un puesto de estos, y Anillo y el meu cosito más y se quedaren els dos. I a partir d'ahí pues, es començà la meva vida dins del València Club de Futbol. En els 12 anys, de 12 a 13, no vaig jugar molt. En 13 anys li vaig dir a l'entrenador que volien anar-me'n a casa perquè jo jugava en casa, era el capità i jugava sempre. I me va dir Paco Rausell en el seu dia que me quedara, que confiava molt en mi, i es comencé ahir perquè en 14 o 15 anys vaig passar al juvenil i en 16 anys estava en el Mestalla i en 17 debuté en el València. Però a banda de jugar en el València, no només jugares en el València, sinó que a més guanyares títols. Crec que guanyares una Copa del Rei. Sí, a veure, jo comencé, a veure, en 16 anys jo ja estava en el Mestalla, vaig jugar una temporada y en 17 anys vaig debutar contra el Gerona, 1-1. Vaig eixir antes de acabar la primera part perquè se va lesionar un jugador i la primera imatge en lo que me recorde és que quan me va dir l'entrenador que isquera de veure el camp ple, l'aire no me cabia. Y después, nada, vaig debutar ahí. Y después vas a tener la fortuna de me vas a quedar ahí en el equipo y se han guanyat en la Copa del Rey, que en la Copa del Rey vas jugar 4 partits rateig y la mateixa Copa del Rey pues vas jugar també els últims 5 o 10 minuts, ¿no? Y entonces conseguir una copa a eixa edat y después en el equipo que n'hi havia, on se destapa Mario Kempes, para nosotros era important. Y después vas a conseguir que l'any siguiente jugar en la final de la Recopa en Arsenal, contra l'Arsenal, en Inglaterra, també la guanyarem, i després la Supercopa, o sigui que pràcticament en 20 anys pues ja tenia 3 títols, no? O sigui, és algo que quan es comencen a parlar de rècords, jo, per exemple, ja es comencé dels 16 anys a anar a la selecció juvenil, va fer el rècord, tinc el rècord d'Espanya en la selecció juvenil de vegades que ha participat, estava en 25, jo vaig fer 26,
I una curiositat és que normalment els passaports són a 5 anys i jo als 4 anys ja el tenia, vaig tindre que renovar perquè no me cabien els... No te cabían els sellos. No me cabían els sellos, perquè antes tot era a base de sellos. Y entonces, nada, después en 19 anys jugué la Eurocopa, en 21 el Mundial d'Espanya, o sea que en 21 anys era 25 vegades internacional en la A, y nada, una carrera... Pues, I què se sentia al passejar per Montcada en tots els títols que tenies? Què te dia la gent i tu com te senties? Bueno, jo penso que el jugador de futbol, si és de la terra, el sent molt més que el de fora, perquè el de fora acarra a ir d'entrenar, se'n va al xalet on viu i tal, no s'entera, però el de casa se junta la gent, parlen els amics, estan en l'altre, esto més ameno, no? Després té les coses bones, quan van les coses bé és de puta mare, però quan van les coses mal, a ma mare li inflava en el cap. Però bueno, jo penso que és... A veure, a mi me pregunten de xicotet la il·lusió meva quina era. I jo he jugat en el Madrid, que per mi és el club més gran del món, no? Per els títols i per tot el que té. Jo a vegades dia, hòstia, jo de Montcà i en el Real Madrid, macho. Això pensava jo quan jugava en el camp, Era curiós, una anècdota, no? Per tot lo gran que era el Madrid i tot lo que representava. Però que jo sempre, de xicotet, sempre he soñat jugar en el València. Jo no he soñat mai jugar en el Madrid. Lo que pasa que la vida pues dona estas coses que sin pensar-lo pues te venen i n'hi ha que agarrar-les. En el València n'hi ha un moment que tot el món és el que recorda, va ser quan tu marcares un gol precisament contra el Real Madrid i això va aconseguir que el València no va baixar a la segona divisió i a més el Real Madrid va perdre aquesta lliga. Pues pots contar... Sí, a veure, se junta tot. Nosaltres es comença la jornada i anàvem els últims. Entonces nosotros necesitábamos guanyar al Madrid y que el Santander, el Osasuna, 3 o 4 equipos, Las Palmas, que perguera també, necessitaven que ells pergueren i nosaltres guanyarem per salvar-se. I se dona la casualitat d'aquest partit, pues bueno, jo crec que és el gol més important que ha marcat en la vida i el que me marca, perquè quan anem per tots els puestos, pues pares que me paren o algo, y le diuen al xique, fíjate ahí, que este es el que nos va a salvar. O sea, que es algo... A veure, siguent de Montcà i tindre l'oportunitat o tindre la fortuna de marcar el gol i salvar el club, pensé que és algo que això no me llevarà a ningú en la vida i que sols es viu una vegada, no? A mi, n'hi ha pares, vaig estar, quan estava en l'escola de València, i n'hi havia pares que me diuen, diu, el cent demà que tu marcares el gol, tots volien ser tendillo i portar el 5. O sea, que és algo que sempre estarà ahí i un orgull per a mi, un orgull. I coses de la vida, el València baixa unes temporades després, sí. Tu passes per el Múrcia i després acabes en el Real Madrid. Sí, a veure, jo quan acabo en el València i jo no portava representant, venia mon pare. Entonces nosotros portábamos una idea de que sabían que estábamos en segon, entonces que anàvem a baixar algo el sueldo, perquè el València no anava a recibir el molt més com quan estava en primera, però quan arribarem allí la sorpresa va ser que les quantitats que nos oferiren van ser irrisòries. Y entonces al final no arribarem a un acuerdo y se me fica per mig el Múrcia, però rar estava al Barcelona. Pero después va a jugar en el Murcia, es comenzar la temporada y apareció el Madrid. Y entonces al final pues vas decidir per el Madrid. I en el Madrid en el que guanyares molts títols. Sí, en el Madrid vas tindre la sort de guanyar tres lligues, 3 supercopes, dos copes del Rei y después nos fallaren 2 lligues en l'últim partit de lliga contra el Tenerife, que podia haver tindre 5 en un partit. I Miguel, una de les coses més importants d'un deportista, no, és la quidra de la selecció. Com va ser aquest moment en què te quidraren per jugar la selecció, per representar Espanya? Com ho sentires tu, la teua família? A veure, vingué tot rodat perquè antes de guanyar la Recopa jo ja havia estat va ser convocat
tenía apenas de 9 anys y entonces estaba a Kubala y nada, pues fíjate lo que es la familia y el entorno, pues ya en 18 casi de 9 anys, que ya va a echarse a la selección, yo creo que es algo que no era, per una part s'esperaven igual algo que podia ser, si no este any, l'altre, però que sabien que era complicat perquè en la selecció estava Alessandro, estava Migueli, entonces para un central era difícil fer-te un hueco. Però bueno, jo confiava molt en mi, les coses que rodar, guanyarem la Recopa i a partir d'ahí me n'ania a Itàlia. Me n'ania a Itàlia, va coincidir en la mili, estava jo concentrat en Madrid i de la mili me tocaren que tenia que anar a Marines. Dic, ¿a Marines a què? Hòstia, si estic concentrat i tenien que jugar l'Eurocopa a Itàlia. Dic, no, tens que anar a Marines. Vaig a Marines, me pelen i torno a la selecció. Perquè diuen que mentre fa el CIT, que era molt complicat que un soldat que no havia jugat bandera i tot, pogués ir fora d'Espanya. Y por eso me dieron de la federación. No veas lo que hemos tenido que mover para que pudiera salir de España. ¿Y qué se siente defender a la selección española? Ahora, yo creo que el himno, portar la camiseta de España, yo creo que es lo más grande que ni ha por un jugador. Yo no sé con ni Chen de a 3 puestos que se tapen la bandera, que tal, que igual. Yo eso no aguanté. O sea, el estar ahí de peu y sentir lo que es el himno de España, y es que te traspasa y sabes que te está mirando toda España. La pell de gallina, ¿no? Defender lo que es España es una tremón, o sea, es una cosa que yo pensé que es de privilegio poder estar y sentir el himne en la carne, ¿no? Es una vena, es algo fuerte, sí. En el teu cas no se pot dir això de que no eres profeta en tu tierra, o sigui, tu vas ser profeta en la teua terra, o sigui, en València, pujares al València, ho aconseguires tot en el València, anares a la selecció estant en el València... Sí, a més en el València se dona la casualitat de que Saureta i jo som els únics valencians que juguen en el Mundial d'Espanya, i més en la terreta. O sea, jo me recordo que va ser una llàstima, perquè tota gent esperava molt més de nosaltres en el Mundial. Jo crec que l'eixir al camp y por la cantidad de gent que nos apoyaba desde que eixíem del Parador hasta que arribàvem a la Mestalla, per la carretera, en les dos bandes estava ple de gent en les banderes. Era un espectáculo. Y nosotros dijimos, no pueden fallar. Y nada, o sea, yo creo que van a fer una fase molt pobreta perquè van fer en Mestalla i en total del Mundial van fer 4 gols en 5 partits. Y entonces eso no nos perjudica, pero sí, la espineta clavada es que por lo menos en Mestalla que haver tingut un poquet de... per lo que demanava la gent i per tot, haver guanyat 3 partits i haver sigut culminar, per exemple, el Mundial, almenys així en València, no? I ara, parlant de casa, estem en Montcà, estem en el teu camp, este camp d'ací té el teu nom, jo crec que reconegut, reconeixement, i també hi ha un torneo el més important de Montcà, que també té el teu nom. Què sents tu? Te sents reconegut? Què te pareix el teu torneo? Sí, a veure, des que començava la idea a fomentar-se, jo crec que vamos, de cara a jo en la meva època, digué, pues mira, n'hi ha un torneo en Puçol de Claramunt. O sea, es algo que yo tenía en cromos y tal, y el anar pues siempre suposa una motivació més, ¿no? Y para mí es un orgull, que pues en Montcà pues se reconega la labor que jo he fet a través del futbol, on ha passejat el món de Montcà per tot el món, i molt orgullós de que s'hi han jugat també els meus fills, el torneo meu, i entonces sempre tots els anys és agradable veure que la gent pues, sempre me té ahí en estima, no? Pues Miguel, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. A mi m'ha encantat, he recordat coses molt boniques, m'enorgullís de tindre una persona com tu en este municipi i per a concloure solem demanar que ens definisques Montcà en 3 paraules. Ahora, Montcà para mí es la infancia, que vas pasar més que Montcà en el barri,
quan tingués cosins i ahir jugàvem partits a tota hora, hasta que no se n'anava la llum, o diem, agarra un baló que ve un cotxe. Després jo crec que és la terra, la terreta i ma casa. Pues de veritat que moltíssimes gràcies, Miguel. És un plaer que hagis estat així amb nosaltres i que se vegin pronte, perquè a més crec que en pocs mesos està el torneo Miguel Tendillo. Sí. Te veurem per així. Així estaré sempre, així estaré. I moltes gràcies. D'acord.